Castelldefels és una ciutat privilegiada, envoltada per dos espais naturals molt propers entre ells: el mar i la muntanya. La possibilitat d'accedir fàcilment a l'entorn natural incideix en la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Actualment tenim una oportunitat per repensar la ciutat ja construïda, per fer-la més sostenible, saludable, segura i inclusiva. La planificació és l'eina que ens ajuda a transformar la ciutat determinant la manera en què vivim, ens movem i ens relacionem. Proposem un model de connexió entre la ciutat i la natura per tal d'apropar-la a la ciutadania, integrar els seus beneficis i valors ambientals a la forma de viure a la ciutat. S'alinea amb els objectius de l'agenda urbana pel que fa a la protecció i l'ús racional del sòl, el foment de la compacitat i la regeneració urbana, la mobilitat sostenible i la millora de la cohesió i equitat social. L'Ajuntament de Castelldefels treballa des del 2018 en la definició d'un nou model d'estructura del municipi basada en 6 eixos que vertebren el municipi en direcció a mar i muntanya, que es configuraran com a corredors ecològics i recorreguts cívics. Els eixos del centre ja estan força consolidats a nivell de planificació. Prop d'aquests eixos s'hi ubiquen grans espais verds, com el Parc de la Muntanyeta, el Parc del Castell, i s'hi concentren els principals equipaments del municipi. A la resta del municipi cal reordenar els espais verds i equipaments entorn a aquests recorreguts perquè puguin complir aquesta funció vertebradora del territori. Als barris de muntanya i platja, els terrenys destinats a espais verds i equipaments s'ubiquen sovint en terrenys de forta pendent, inaccessibles o allunyats de qualsevol via principal. És per això que cal reubicar aquests terrenys a llocs adequats. Aquests eixos han de ser espais renaturalitzats en els quals hi sigui agradable passejar, que interconnectin zones verdes i equipaments i canalitzin les noves formes de mobilitat. En determinats punts estratègics del barri es definiran espais de centralitat amb serveis de proximitat per al ciutadà. També es treballaran els punts d'arribada d'aquests eixos tant al mar com a la muntanya, definint un nou límit entre la ciutat i el Parc del Garraf. Altres projectes que actualment es treballen han de servir per acabar de conformar el model urbà i relligar els barris de forma longitudinal, com el projecte de reurbanització de l'Avinguda Constitució, la pacificació de l'autovia C31, convertint-la en una via urbana, juntament amb els treballs de millora del passeig marítim com principal connector ambiental de la ciutat. Eix del Poal. Aquest eix ressegueix l'antic torrent anomenat Fondo del Poal. Es pretén crear un espai de centralitat al voltant de la plaça Pío Baroja, amb un espai públic envoltat d'equipaments i comerç de proximitat. Es completarà la trama urbana en aquells punts propers a l'eix que siguin aptes per a l'edificació, introduint nous equipaments i serveis. L'arribada al mar a través del carrer de la Cova Fumada conduirà a la zona del voltant del carrer Mèxic, sector que haurà de transformar-se posteriorment. Eix de Bellamar. Aquest eix es desenvolupa per l'Avinguda de Bellamar. Al voltant d'aquest eix s'ampliaran les zones verdes existents per tal de crear espais de trobada per a la ciutadania. Es potenciarà el nucli de centralitat actual al voltant de l'església de Santa Eulàlia i l'Escola Gaudí, connectant zones verdes i dotant-lo d'equipaments i serveis de proximitat. Des d'aquest punt, l'eix es bifurca per arribar fins al mar a través de 2 branques, una de les quals connectarà amb l'estació del baixador de la Renfe, generant una oportunitat per a millorar l'espai públic i per reordenar l'edificació a l'entorn d'aquest sector. Eix de Can Aimeric. Aquest eix transcorre pel torrent Fondo de Can Aimeric. Es vol mantenir la seva concepció com a espai verd i reconèixer la seva importància com a corredor ecològic. Es proposa renaturalitzar la bassa de laminació tan important per al control hidrològic d'aquesta conca, integrant-la paisatgísticament en l'entorn natural. Es mantindrà una part dels terrenys com a equipaments de baixa intensitat i garantint la seva integració amb l'entorn natural.
La resta es protegirà com a espai natural. El nus viari on conflueixen l'autopista C32, l'autovia C31 i el ferrocarril forma una gran barrera que s'haurà d'estudiar bé per garantir l'arribada d'aquest eix fins al mar. Eix de Montmartre. Aquesta part de l'eix de Montmartre transcorre pel passeig del Bosc i travessa la part més muntanyosa del barri. En el punt de trobada amb l'eix principal, es proposa mantenir la zona verda existent, reduint la superfície de vialitat i consolidant un espai de centralitat del barri, incorporant serveis que puguin aportar activitat i generin dinamisme social. Per últim, els punts d'arrencada dels restants eixos, sectors de Can Jover, Can Roca i Vista Alegre, quedaran definitivament delimitats amb l'espai natural. L'objectiu és reduir la superfície de sòl edificable, alliberant gran part dels terrenys per incorporar-los al Parc Natural del Garraf. Estem treballant en una modificació del planejament que haurà de comptar amb el consens i la participació de la ciutadania durant la seva tramitació per fer possible definir el model que conformarà el futur de la ciutat.